Amb aquesta breu crida a la festa i aquest espatec s'ha encetat la Festa Major de les Santes, festa major a la que avui han participat centenars de mataronins. La banda de gaianes d'Alacant ha posat el so a la festa. Els han acompanyat els sons greus i eixordadors dels tabals i dels tambors, darrere dels quals han arribat fins davant de l'Ajuntament les tradicionals figures de la festa de Mataró, com ara el drac, la momerota, l'àliga, la momeroteta i tota la família Robafaves, que precisament avui ha protagonitzat una de les novetats de la crida. Des d'aquestes Santes, la geganta disposa d'un element més per seduir el seu marit, en Robafaves. Es tracta d'un mocador molt ben treballat. L'alcalde ha estat l'encarregat de lliurar el mocador a la geganta de part de l'entitat El Boixet. Manuel Mas ha agraït el gest d'aquestes puntaires que han explicat a Televisió de Mataró com va sorgir la idea de fer aquesta donació. Bueno, doncs és això, no?, que a Mataró ja hi ha bastanta tradició de fer puntes, la geganta no duia mocador, veiem que totes les gegantes que venen porten mocador i vam dir, bueno, què representa això, no? Potser que fem un mocador per la nostra de geganta. I vostès quan s'hi van posar a treballar? Al mes de gener. Al mes de gener vam fer els patrons, ja vam pensar la punta que hi faríem i vam començar la feina. Quanta gent hi ha treballat? Unes 20 persones en total. El vam fer partit per la meitat amb 2 trossos perquè es pogués fer més ràpid i vam treballar amb 2 coixins, els coixins fets a mida també perquè és molt gros i bueno, des del gener fins ara, cada tarda ens hi posàvem la que podia. Quines dimensions té aquest mocador? Els patrons fan 60 per 60. I té algun motiu especial la decoració? És una punta de coixí que es fa amb trenes i el nom se'n diu els miralls, és el nom que té la punta. Quants fils s'han utilitzat per fer aquest mocador de grans dimensions? Com a nota curiosa. Mira, 190 boixets, però com que eren 2 trossos doncs eren 190 i 190. Molt bé, doncs moltes gràcies per fer que la nostra geganta sigui encara més bonica. Així que de res. Avui hi ha hagut encara una altra novetat. La policia local estrenava vestit de gala.